Hola, molt bon dia. Doncs com bé deies, ja són 27 les persones afectades pel coronavirus aquí a Menorca. N'hi ha 8 ingressades a l'Hospital Mateu Orfila, 5 de les quals a l'UCI, una més que les dades facilitades ahir. A més, n'hi ha 15 que s'estan a casa i es fa seguiment a través d'aquestes unitats especialitzades. 4 es troben en aquests moments ja d'alta. Dir també que són 3 els professionals sanitaris que estan infectats pel coronavirus, però que es troben en situació lleu i es fa seguiment a un total de 65 professionals més. Esmentar també, relacionat amb el tema de l'àmbit sociosanitari, que nosaltres hem volgut xerrar amb alguns professionals d'aquest sector, d'aquest entorn sectorial, perquè tenen una problemàtica. Ens referem, per exemple, a fisioterapeutes, a optometristes, a nutricionistes, a podòlegs. I és que 6 col·legis professionals d'aquests àmbits han demanat al govern de l'Estat que els obligui a tancar, com ha fet, per exemple, en bars, restaurants o en petit comerç. I és que tenen un problema, diuen en primer lloc, que no poden garantir que no puguin transmetre a ells l'enfermetat. No serien suficients ara mateix les mesures de prevenció que puguin tenir. I a més tenen una altra dificultat que es podria resoldre si se'ls obliga a tancar, i és el fet que es poguessin acollir als expedients de regulació temporal d'ocupació per obligació, per causa forçosa. Si no ho fan, diuen, tindran problemes greus perquè hauran d'assumir ells els costos salarials en un moment en què pràcticament no fan cap tipus de venda. Des que va començar l'estat d'alarma, ara fa 10 dies, alguns professionals, com són els òptics i els optometristes, segueixen fent feina, ja que no es van incloure dins els establiments obligats a tancar. O això sí, diuen que registren molt poca activitat i que no poden dur a terme la seva feina sense risc de contagi. Nosaltres no tenim tants de sistemes de protecció com un hospital. Nosaltres, òbviament, seguim el protocol que ens toca, que és comprar guants, comprar la mascareta quan graduam, en tot el protocol de desinfecció, cada vegada que toquen un oer, allà que fa el de ben neta, òbviament, totes aquestes coses, però òbviament no és el mateix. En aquesta situació es troben també els podòlegs d'arreu de les illes. Fem feina directament amb el pacient, no tenim una distància de seguretat i és impossible tenir-la. Tampoc tenim mitjans de protecció tipus EPI, perquè avui en dia és impossible aconseguir, i nosaltres no els emprem, per tant no els tenim amb estoc. Està clar que el nostre, si hi ha qualque petita urgència o qualque urgència, l'han d'atendre, però el resto de coses, que és la gran majoria, no s'ha d'atendre, més en quant tinguent en compte que nosaltres tenim la gran majoria de pacients que són pacients de risc, que són pacients grans. En total han estat 6 els col·legis oficials de l'àmbit sanitari, com són els fisioterapeutes, òptics i optometristes, logopedes, nutricionistes, podòlegs i terapeutes, que han demanat al govern central que se'ls incorpori al llistat d'empreses obligades a tancar, amb l'excepció dels serveis d'urgències. Així podrien acollir-se als expedients de regulació d'ocupació temporal per la via ràpida.